Fugint d'una ment pertorbada. Us presento el meu nou amic al televisor. S'ha acabat el terror, em sembla. Ja sabem qui ha matat a l'Amir. La cosa aquesta, el bitxo raro. Per què? Està posant nerviós? Està a la ment d'aquí, dins d'aquesta dona, No, tu altra vegada, no! Ah! Ai! Sang... Què passa ara? Que bé, ara bateguen les parets. Ai! Què coi d'això? Merda, per cert, no me'n recordo el número que m'han donat abans. Espero que no sigui important, sisplau. M'he de tirar per aquí. Aquesta tele és la meva criatura? Què he de fer amb això? Espera, que t'he de connectar una altra lloc. Que una televisió sigui ara com una criatura. És increïble, això. Aquest joc m'està sorprenent d'una manera. Què passa, ara? Espera, el tornaré a agafar, que no tinc... Hola. Espera't aquí un moment. Ui! Ja, no et deixo anar, no et deixo anar perquè passen les coses estranyes. Merda, l'he de deixar anar. Sembla increïble, això. La tele aquesta m'està. Ah! Està enganxat. Aquí hi ha una altra tele. He perdut la tele. Ah, no, s'ha obert això, val. Val, estàs aquí. Molt bé, molt bé.
Almenys tinc una mica de companyia. Que bé, 2 camins. Què he connectat, això, no? No entenc. Ah, vale. És com el download. S'ha mort? Vale, un moment, tiraré un moment enrere. Hi havia un altre camí, a veure si aconsegueixo un altre... Sí, aquí. No en tinc res, tu. Llavors, quants camins hi ha? Però prepareixo aquest... No era tan tèdric. Què? Sembla que m'he equivocat, no? Altra vegada no. Ho diu això del download. No, que ve aquell. Oh. Que bé, gràcies. M'encanta quan riu. There. Looks like we got all of it. So, what is all of this stuff exactly? It's probably best if you don't know. Exactly. It's not anything nasty, is it? Like a virus or some top secret weapon type shit? No, nothing like that. What then? I mean, what could possibly be worth the risk? The future. Ai, la serp mecànica aquesta. Aniré caminant, no correré, no faré coses rares. M'he de ficar aquí al mig? Ostres. No sé si anar pel camí o què, Mantindré aquí. Suposo que he d'anar cap allà. Em caso en tot. Merda, aquest està tornant. Aquest se'n va. Merda, està venint just cap a mi! Ràpid!
No! Merda, aquest ara es mou. Ah. Vale. Fora. Aquest està venint. Val. Merda, aquests van més ràpids. No! No! Impossible, això, eh? Aquí s'eixampla. O s'eixampla una mica. It's gonna be fine. It's gonna be fine. Vale. Sembla que vaig bé anant per aquí. Està venint un, està venint un, està venint un. Ràpid! Merda, que et torna! No! Sembla que havia d'arribar fins allà. Ui, ui. No vinguis cap aquí. Vale, em sembla que si em mantenc ajupit aquí les herbes em veuen menys. Vale. M'ha vist. Tio, en tenia una a sobre. Ah, quina merda. Vale. Ràpid. M'ha vist? El problema és que des d'aquí baix no es veu res. Hola. Merda. Vale. He d'arribar fins a la llum aquella. És que és... És molt difícil, eh?
Mare meva, tio. Si n'hi ha 3... Merda, he perdut la llum. Aquí. Què? Tornem a començar. I don't think I can do this anymore. Ui! I think they're onto me. You're being paranoid. No one's onto you. You don't get it. Every time I go in there, it's like they're all watching. Yesterday, this executive creep gave me this look, like... I could just tell he knew. Simplement és un assetjador. We'd all be dead by now. Maybe they're just messing with our heads. And what purpose would that serve? I don't know, to get their fucking sadistic load off. That's not how they operate. Trust me. I was with the corporation long enough. Qui és aquest de les ulleres? Hòstia, no. No s'acaba el maleït record, em caso en tot. Bueno, record d'un viatge per la ment. Amir! Get out of here! El moment en què l'assassina. Run! Get help! They're here. They've come for us. Help me. You need to... Cada vegada aquest joc va pitjor, tu. Control. I am. No surt d'aquí, surt de la ment de la noia. El Photoshop. Uah. It didn't have to be this way. Ara veurem el que passa. 3611. 3611. Sí que l'ha matat la bèstia, doncs. Caution, low synchronization. Administer synchrosine. Mare meva, quina ment més... Pertorbada? Sí, per així dir-ho. I am. Control. I am in control. I am. Vinga, pren-te la droga. Yes. Synchrosine injected. Strain level decreased. Hòstia, pobra noia. Val, i ara què?
Find the hidden passage. Sí, en l'últim record estava fugint escales avall. Potser és el soterrani que vam veure a l'altre capítol. What the hell? Sembla que m'han tancat. Val, i com surto ara? Ah, vale. Nope. M'he quedat aquí tancat. Que quan passo cap aquí s'encén la llum de l'habitació aquesta. Com punyetes? És que jo m'havia fixat amb això, que els cables arriben fins a la cadira.
No sé què he de fer, Reflectir d'alguna manera alguna cosa. He de fer alguna cosa amb això segur. Així? Ara hi ha la llum aquella. Aquella llum no hi era, em sembla. Una llum blava? Si em moc això així... No, és que les tres llums aquestes no es mouen. No sé què he de fer, Sincerament... No sé què he de fer. I un botó aquí, me cago en tot. Pot ser que la gira enfoca cap al quadre aquell? És que la merda aquesta està al mig. No, la paret no mira. Val? És que no hi ha espai, me caso en tot. Bé. No! 3615, was it? Let's give it No a shot. sé quan ho he fet, això. Merda, m'he perdut. Era aquest? Ah, sí. Yay! Uah! Tinc una porta, no puc sortir? Què és això? Una altra foto...
Ah, no puc sortir per aquí. Bé, doncs hauré d'anar per aquí, a veure... pel passadís aquest que va a les profunditats, a veure què em trobo. Hola? A surgical chop shop. Just what we need. Ah, sí? Això va sortir sortia en la ment de la noia. Aquí és on sortia la serp aquella que m'atacava. Val, i ara què he de fer? Què és? Risk of cybercrime application. Low power. Synchrosine refilled. Què és això? Altre d'aquests? Synchrosine collected. Cagada. Això significa que m'han deixat tancat, no? Genial. I've seen these before. Ripper tube. They use them to decrypt implant software. Device not detected. Estic fent alguna cosa. Val. Val. I representa que he de posar alguna cosa aquí, no? Això no és un ventilador. Ah, no, és una serra. This place is a fucking slaughterhouse. Sí, una serra automàtica. I això? There is a guy waiting for you in 102. Ni me'n recordo. Ulls prostètics. Fear not the passage, for no one can take from us that which has been given. Against all odds, I have succeeded in arranging a new workspace. Quite ingeniously, I managed to organize it in a way that will allow me to fulfill my other great passion. The conditions are crude, to say the least, but I will persevere, as one must. A l'amic tatuador de l'Amir i la Helena és molt creepy. És com si formés part d'una secta. Vale, això és el que he obert. Que ha fet venir el monstre. Genial. Què més?
Però em quedo... No, ho diu quan em quedo encallat, eh? Looks like I'm right below the tattoo shop. Val. No ens ha servit de gaire saber això, però bueno. Val, he de fer alguna cosa amb això i no sé què. Device not detected. Ah. Ui. I arriba? No. Bolted down. Can't get it open with my bare hands. Val. I ara l'únic que he de fer és pujar-ho. I això? El device not detected? Em pensava que estava relacionat o alguna cosa. Genial. Això segueix així, sí.